Homo Sapiens, el podcast que demostra que l'ésser humà involuciona. Como tu vida mía, yo no encuentro en la tierra otra mujer, la he buscado en Namibia. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol d'Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català de Ràdio Estafrancs, a Spotify i a YouTube. Molt bona tarda, Albert Sotillos. Després d'aquesta llarga setmana sense Homo Sapiens tornem. Buonasera a tothom, bona tarda, bon dia, bona nit. Petit detall. Perdoneu per l'accent. Si noteu així Et noto un deje. Si em noteu una miqueta italianitzat, em disculpo ja per avançat. Vale. Què tal, Albert Herrero? Com ha anat la setmana? Com es presenta també Setmana Santa? Es presenta la Setmana Santa bé, pinta millor que el que hem vingut. Faràs la comunió, per fi? No, la comunió no, faré... tinc ja la meva disfressa. Perquè és una... Anem amb cuidado amb el vocabulari, perquè hem d'anar amb compte amb el vocabulari, Albert? Perquè ja ens han censurat a un país, obligat al senyor Putin, ens ha censurat a Itàlia. Bueno, a Rússia. A Rússia ens han censurat, segons ells, per tema de copyright de música, però jo del que surt de Rússia em crec poc. Sí. Fake news tot. Però bueno, si vols comencem, perquè jo crec que tu tens molt que explicar-nos, Albert, i t'he d'explicar una cosa que m'ha passat aquest matí, que et sorprendrà. Comencem? Comencem. Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català. Bueno, Sotillos, començo... Si vols, si em permets, començar, perquè aquest matí m'ha passat una cosa que he dit. Això ho he de compartir perquè ha sigut increïble. 8:40 AM. Sí? Matí. Hora estàndard de que la gent surt de casa per fer coses. Surto de casa, camino 10 metres, no he pogut caminar més, i començo a sentir en una llunyania. Em sorprenc. Miro a banda... Portaves música? No portava. No m'havia donat temps a posar-me els cascos encara. Miro a banda i banda i torno a sentir. I ja ubicant a l'espai hi havia uns containers. Geolocalitzes com el senyor Batman. Com un ratpenat. Fas un eco. Faig un eco i localitzo allà en els containers un cos i més o menys cada 3 segons tornava. Miro, en plan, què està passant? I era un home que s'estava ficant els dits a la boca per provocar-se el vòmit. I llavors jo em pregunto dins meu, aquesta persona li ha sentat malament la llet? Tenia el bric de llet tallat i per això s'estava provocant el vòmit? Ha barrejat suc de taronja amb llet? Perquè aquí hi ha una dita que és fruta i leche, que aproveche, leche i fruta, que agarruta. Això, home, cultura popular. Està calaix. Llavors, jo preguntava i recordava, jo quan era petit m'ha vingut un flashback. Mentre jo seguia caminant. Aquell senyor l'he deixat ja enrere, seguint amb el seu... Però treia tot, s'estava buidant. No ha expulsat, no ha arribat a expulsar, no l'he vist expulsant. I he recordat la meva infància, quan de petit, a mi la llet mai m'ha agradat. Llet de vaca. A mi m'agrada. Sí, tu no t'agrada, tu ets un fanàtic. Tu ets un fanàtic. Fanàtica de lo tranquil, sensual. et pots prendre un bric de llet tu sol en una tarda, a palo seco, sense galetes ni res. Em foto mirant la peli. I el que més et ve de gust és amb una mà crispetes salades i amb l'altra llet tèbia. No, llet fresca. Bueno, això. I he recordat a la infància un moment que jo vaig tenir que a mi m'obligaven a prendre llet, no m'agradava gens, i vaig trallar enmig del camí al col·le perquè estava en mal estat la llet. Mai t'ha passat? A veure, jo tema vomitar abans d'anar a l'escola no.
Mai. Sempre ha sigut de Team Llet. El que passa que avui no dona temps, perquè si em poso a parlar de l'anècdota del vòmit podem estar setmanes, però un dia puc explicar la meva relació amb el vòmit a la carretera i com cada cop que anava en vehicle de 4 rodes vomitava. Ara aquí... Ara no Has obert la entenem... caixa dels No, perquè ja em mola parlar. Setmana que ve... Puc compartir una anècdota? Sisplau. Una breu anècdota. És la vegada que més vòmit el meu cos ha expulsat. I jo no soc de molt vomitar, per sort. Hi ha gent propensa al vòmit que convida a vomitar, ja sigui bé Provocat. per problemes a nivell gastrointestinal, de digestió. Era fa... O bé sigui a nivell psíquic, un tema... No, bueno, però home... Bueno. Albert, inclou les minories, sisplau. Bueno, jo parlo d'un dia a les festes de Vilafranca del Penedès. Concert d'Oques Grasses. Amb uns amics vam estar al concert i vam decidir, vam tenir la bona idea de prendre unes braves abans a un local. No em preguntis com era el lloc, no em preguntis el nom, perquè no el recordo. Només sé que amb el ketchup i la maionesa ho tenien en una taula al sol. Hòstia. Estem parlant de l'agost, no? Estem parlant de l'agost. Estem parlant de 31 d'agost. Un petit detall que ens va passar per alt i ho vam veure més tard, a posteriori. Total, ens vam fotre braves, una hamburguesa, alguna per sopar, i jo ja em començava a sentir el ron-ron. Què va passar? Va acabar passant que a les 4 del matí, després d'intentar dormir al cotxe, que era el plan del segle, passar la nit al cotxe. Pujaries de marrecs. Locura màxima, Locura màxima. Anem a dormir al cotxe. La idea de no pagar hotel, dormim al Qui cotxe. va pagar un hotel tenint un cotxe de 5 places, 4 persones? 3 portes. Clar, qui vol això? Qui vol finestres, no? Si tinc un maletero de 1 per 1. Clar, així Comodíssim. em puc acurrucar. Total, 4 del matí, veiem que és impossible dormir al cotxe, amb un estat tothom deplorable, no d'alcoholisme, sinó ja el cos. Malestar. Un sabafer. La saliva et sap a ferro. L'aire que ja estava més respirat, que jo què sé. I vam decidir engegar. Després de pressionar el conductor perquè arrenqués, perquè clar, aquí era l'únic que podia conduir el cotxe i no volia marxar, va dir que no condueixo jo ara tan fosc. Bueno, després de pressionar el conductor vam arrencar rumba a Barcelona. S'havien fet ja 4 i pico, 5. Bueno, vale. I des de Vilafranca hi havia diversos accessos. En aquell temps l'AP7 no era gratuïta, llavors podies anar per l'AP7 pagant, podies anar per l'Ordal, que és un port de muntanya ple de corbes. Duríssim, Jo em trobava fatal. No parava d'uns gasos, unes turbulències que no em deixaven expulsar a sobre per estar al cotxe, i a les curves de l'Ordal, després de demanar vegades, sisplau, que paréssim, vaig demanar, sisplau, que em poguessin a davant de copilot. La típica. Entrant a Barcelona, es va produir el caos. Jo ja veia que jo anava a sortir i vaig perdre la bossa. No la trobava. No trobava la bossa, la tenia a la mà. De com no la tenia, el tio que estava dormint al meu costat el vaig despertar dient que anava a vomitar, que sisplau que m'ajudés a buscar la bossa, en estat de catarsis. No trobava res, i el tio, no, què fas? Para. En plan, atura't el vòmit. Però jo, Traga. saps? Aguanta't la boca amb les mans. Fot una grapadora a la boca. Exacto. Va aparèixer la bossa just al moment i allò va ser, rotllo, no recordo la meva caixa toràcica obrir-se tant. Va sortir un alien de mi. Hi ha un petit clip on es veu, saps la pel·li de Nemo? La nena repel·lent que surt amb la bossa amb el peix a dins que està mort. Sí. Pues hi ha un clip on surto jo igual amb la bossa, una bossa de plàstic amb tranquil·lament un pam de malestar, D'aquest xip d'indignació, maionesa, de sanitat
passada pel forro de negligència que es mereixien, una denúncia que no vaig fer. Bueno, I aquesta va el ser que podries la fer pota seria més... comentar TripAdvisor Ojo. o Google Ressenyes, A Google Ressenyes. buscar-los, geolocalitzar-los. La faig. Per què no? Vinga, va, la faré. Vaig anar fa 2 Però la anys... faré des d'Homo Sapiens, Ah, em sembla bé. Regina m'ha dit... Et dono permís. No, la clau ara és que ja no serveix. Els Mossos ja estan saturats amb els cartellistes a Barcelona. Sí, sí, sí. Ja no fan res. És veritat. I a Vilafranca hi ha molt Menys. crim. Saps què passa a Vilafranca? Crims. Crims. És que sabia. La gent mata. I saps què també fan? Vi. I saps que hi ha robo de vinyes. Ah, sí? Ja en parlarem. Ah. Ja en parlarem. També important. Tanco aquí la meva anècdota, Albert, si vols. La setmana que ve obriré jo la meva anècdota de vòmits crònics Apa. Hòstia. durant, tranquil·lament, 8 anys de la meva infància. Vas estar 8 anys amb vòmits crònics, Albert? Bueno, per un tema que comentaré més endavant. Sí es dona suport al vídeo amb likes. Vinga, Si va. arribem a 5 likes, ja anècdota. Ojo, 5 likes. Se Vinga, viene, va. se viene. Venga, va. Venga, va, 5 likes. Així que, ànims. Vinga, va, que ho tenim. Com m'agrada aquesta cançó. Com recorda aquesta Bones, doncs. petita setmana que he passat a Itàlia, Escapata. una escapata romàntica A Valdona. al país romà, al país de Juli César, Sí. al país del papa Francisco, Quico, pels amics. el Francis de Berlusconi, el Jean Laporta Oh! italià. Oh, o sigui, podem parlar que Sandro Berlusconi i Jean Laporta són el mateix prototip de persona. És un multiuniverso, exacte. O sigui, Jean Laporta ascendeja a Berlusconi dintre de... 20 anys, bueno, Berlusconi té 80, potser. És un vell, cascau, és un vell. cascau. He anat al país de Ferrari, Oh, he anat al país de Tony el Gordo, el Simpson. Simpson. Vale. Vaig dir de referència. S'ha de dir que molt content, vinc amb bones sensacions. Ho recomanes. Sí, me l'esperava molt pitjor. Recordem que has anat Itàlia, Roma... Què has anat? Venècia i Florència. Triangle... Que les Bermudes, triangle italià, Vale. molt recomanable. Vale. Molt recomanable. Això sí, Sí. Què passa? Què passa? Paro música? no, però això sí, Ja s'ha no d'anar. ballem, ja no ballem? Ja no ballem. Ja no ballem. I Roma està bé, però està pensat, és com Venècia, està pensat per anar en parella. Ai... A veure, Albert, no vas anar sol. O sigui, No a vaig veure, sol, un moment. sí. Quina falta de respecte per la persona que et va No, acompanyar. però parella amorosa, parella sexoafectiva. O sigui, és un enfocat a un turisme Sí. de fotos, Sí. de O sigui, cookies... jo em vaig donar compte quan feia les visites guiades, no? Sí. Per Roma, veia parelles també. Què vas anar a veure? Bueno, pues al centre, m'han explicat una mica al centre i tal. Bueno, vull dir, calma. On vas a comprar? Vaig al centre a comprar, vale, però... Bueno, Digue'm lloc, contextualitzo. lloc, no, Ciutat del Vaticà. Un altre país que vaig veure, però clar, Imprescindible. Visita el Quico. necessari. Clar, veia el tour, que a més era religiós. O sigui, amb molta simbologia religiosa, molt código da Vinci, T'agrada això? m'agrada molt. Veia les parelles fent semipetting. O sigui, No! Albert, per O favor, sigui, que estàs a la casa del senyor. O sigui, el no, lloc Albert, és no, sagrat. digue'ls ja a ells. Albert, tio. Estaven, el No guia difamis, no difamis. explicava, parem a un lloc, diguem, important, i veus com toquen pelvis amb cul. Pots utilitzar el Furby i el peu de micro per No, indicar-ho? bueno, exacte, aquí seria No, el no, a cas. veure, no anava a dir el que t'utilitzessin el Furby, tu. Seria qualsevol de la parella, home i dona, da igual. I sempre i les mans sempre aquí a la zona aquesta de les cadirites, com De la les Shakira. natges, no? De les natges. Llavors, això m'agrada molt. El que passa que vinga per una mica de les coses que m'han agradat i no m'han agradat de Roma. Coses que us haig d'informar per si voleu anar, cosa que us segueixo recomanant, ¿vale? Vale. Farem tier list no, sinó farem una llista de pros i Puc contres, ensenyar breument aquest esquema que tens? pros i contres de les coses que m'han agradat de Roma i les que no. Punts a favor, punts negatius. O sigui, bàsicament això és una crítica No, però zero constructiva. tot i la crítica, haig de dir que m'ha agradat molt. Vale, puc dir un plus sense llegir-ho, endavant. que era barat.
Està No, apuntat? No està apuntat? A veure, és cert que És el cert, preu és econòmicament. similar aquí. Vale. Similar aquí, una miqueta més baix. Uns que- 10% més Però barat. saps la inflació com està aquí? Duríssim. Vas marxar i has tornat i ja està ja tot més car. Sort que no hi ha canvi de divisa, si no perdo diners. Sí, sí, sí. Coses que m'ha agradat. És una que ho engloba tot. M'agraden no del viatge, sinó de Roma. Les frases que hi ha de Roma. Oh, Frases potents. atenció, La típica de tots els camins porten a Roma. és veritat. Clau. Ha passat. Em perdia a Roma, No podies sortir de Roma. No podia. No podies, no? l'avió, mitja volta, torna a Roma. Això passa molt. La frase que vaig escoltar a més a uns espanyols dir-ho, uns andalusos. Roma és amor al revés. Oh! Apoteòsic. Aquesta no la sabia. Apoteòsic. O un altre que em van dir, que vaig escoltar també prèviament a una pel·lícula de Gladiator. Roma no paga traïdors. Que és L'altra. Aplicada als nous temps, Eh, difícil. I Roma no es va fer en 2 dies. Aquesta, Cosa que la subscric perquè veus que hi ha pedres allà. Penses, Hi ha sí, pedres sobre la una. Mires cap amunt i dius, hòstia, això està gran, no? Això en 2 dies no... Bueno, més cap a baix, perquè els romans diem que l'altura en si no era tampoc una exageració. Vull dir, no podem comparar l'Empire State amb el Coliseu romà. Però, tot i això, no està malament. O tots els camins porten a Roma un altre cop. És que ho tornem a dir perquè és que totes les... És un cicle, o sigui, és com un centre comercial que està fet tot perquè no puguis sortir. Exacte. Una ronda litoral, molt bé. O Així sigui, que Roma, això m'ha agradat molt. Ara, Val. el que no m'ha agradat del viatge en si bastant. és que la meva experiència gastronòmica és nefasta. No, O sigui, el país de la pasta. no perquè no estigués I dolent, pizza, sinó pasta, perquè pizza. vaig menjar amb 8 àpats que vam fer, o 7, Vale, pasta i una pizza sencera. menú. Menú no. Migdia pasta, nit pizza. No. Pasta i pizza. Ah, pasta i pizza. Però un moment, quin despilfarro, no? No, és que el preu estava bé, estava El preu assequible. convidava, era menú. Total, que dius, te vas a Roma, menjaràs molts tipus de pasta? No. Espaguetis cada dia. No, a veure, un moment. No, a veure, perdona. Aquí sí que t'he d'increpar. Stop. A veure, te'n vas a Roma. Vale, entenem que Roma, tampoc és la Itàlia més pura, potser. No està malament. La Itàlia del Questo Pesta. Però em dius que et menges tot el puto dia espaguetis, tio. Amb tota la varietat... O sigui, que I pizza. Estan avorrits de fer tipus de formes que tens... És que tot té la mateixa forma, més t'ho gran o més subscric, o petit. sigui, et dono la raó. I tu demanaves espaguetis. Fins que, a més, imagina't, el primer dia vaig menjar espaguetis a la carbonara, el segon també a la carbonara. Però per què? I em diu A el, veure, I em diu el company el tercer dia, i dic, crec que m'agafareu a la carbonara també. I em diu, tu pots dir que no has de canviar una mica. Clar, tio. I vaig canviar espaguetis a la... Amb pesto o alguna així, amb tomàquet. Amb tomàquet. A la bolognesa. A la bolognesa, exacte. Amb bolets. Per això et dic que vaig menjar bé, Però vaig és menjar culpa molt teva, i és bé. culpa teva, és culpa teva. La pizza que te la demanaves sempre, barbacoa? No, loco, o sigui, pizza sí que anava variant. Vale, tio, menos mal. Però al final és una pizza, al final m'entens, és una pizza. O sigui, et va faltar anar al Burger King o al McDonald's, tio, a menjar. Vam anar també. Vam anar A fer un pica-pica. a menjar espaguetis. Segona cosa que no em va agradar. Que no et va agradar o que vas fer malament? Com? O sigui, la pasta és culpa teva, tio. O Sí, sigui, però Currato. vist amb retrospectiva... És com si em dius, he anat a Xina, què has fet? Només he menjat arròs. O he anat al Japó i només he menjat... Home, segurament menjaràs molt arròs, però, tio, curra-tu, no? Cada dia sushi. No, és cert. Aquí fallo meu, respecte. Antona, Roma no paga traïdores, Antonio mea culpa. Segona cosa, m'he donat que ens arda el morbo. O sigui, El morbo, els el italianos. Coliseo. No, el Coliseo. Què? Que la gent vol veure sang. Sí, la gent... Jo és que ho pensava. Està allà. Olor a... La gent vol veure on maten a les persones. O sigui, la gent... Jo sé que hi ha grups de Facebook de gent Sí. que es mou per Catalunya Sí. anant perseguint els crims de crims, de la Sí, sèrie Crims. sí. I van buscant els llocs on van matar les persones. Doncs allà a Roma el mateix. O sigui, anem allà, el Coliseo, la gent parlant de que si violència, que si tal, i jo vaig pensar, Coliseo, és una borrada. O sigui, el fet de un espai en el qual la gent disfrutava veient com es mataven persones, és una borrada. Pensava, en quin context actual podríem
situar un coliseu, diguem, contemporani. O sigui, quina situació... Que es matin, Exacte. no que juguin al futbol. No. Vale. Jo pregunto, quina podria ser, em ve el cap així ràpidament, el més bèstia que se m'acut és tema batalles de gallos mexicanes. De gallos de rap o de... No. D'animals. De galls animals, d'espècie animal. Hòstia, ja, tio. Sí que la gent, m'entens, que paga perquè es matin. Bueno, també podíem... Saps quan queden els fatxes l'1 d'octubre? Saps que s'ajunten? O sigui, allà van a... Si s'ajunten amb els antifeixistes, ojo, Ojo un coliseo, Aquí enmig de Maria Cristina. 100 metres. Està lluís, companys. 100 metres. També, el coliseu actual seria la velada de l'any de l'Ibai. Difícil. Saps? Perquè n'hi ha sang. Ens falta A veure, és l'olor a ferro. cal que es matin per diners. A mi, saps què crec que és? El Ramon ho feia. El concurso de tortazos. Saps la penya que... Això sí que és el Això, coliseu. ara sí. La gent ara que queda per fer concursos de tortazos, a veure qui queda més cau abans. Això sí. Passo al següent cosa que no em va agradar. Una parella de swingers se'ns va apropar. Però, o sigui... No segueixis. Anàlisis sintàctic. De la frase. Una parella, 2 persones, se'ns va apropar. Bueno, Quin és el teu concepte d'apropar? context. Estàvem allà a la nit, estàvem a una terrassa. És que m'ha recordat com a la meva àvia de dir, i se me acercó... Àvia, context, àvia, persona racista de 82 anys, criada amb cultura del racisme. I se me acercó un negro de mierda. I potser no va passar això, però aquella persona pues, ho interpreta d'aquesta forma. i No? ja es queda amb aquest concepte de racisme que és equívoc. Jo- Dubto que se t'apropés una parella de swingers. La cosa és, estem prenent una És cosa... que dubto tant, és que mare meva, tio. Puc explicar? O sigui, està aquí la gent frisant. Fake news, Fake news, Albert. Qualitat. La cosa és que estàvem a una terrassa d'un bar, a la nit, hores ja avançades, 2 de la matinada. Us estàveu liant? Amb el No. teu acompanyant? No. La cosa és que Ho dic perquè per donar... No, clar, exacte. Nosaltres, és un viatge d'amics, ¿vale? Però aquesta parella, entenc jo que parella sexoafectiva, amorosa, Aquesta parella per ella? per a ell i per a ella, Vale. home i dona se'ns apropen i ens comencen a preguntar d'on som, perquè ens escoltaven parlar, no? Idioma? Italians. Eren de Nàpols. Total. napolitans, Que no sé com ens comencen a preguntar per l'edat. Sí, preguntes rotllo de Tinder, m'entens? O sigui, quina tens? A què et dediques? Potser volen A què et dediques? Em pregunten. òrgans, tio. Bueno, doncs potser sí. Potser volen el Potser teu sí. ronyó, tio. Total, que ens pregunten, però rotllo, conversa a Tinder. Quina edat tens? A què treballes? Horòscop? Tens una casa? Diners? No sé, o sigui, preguntes Família? molt exclusives. Total, ETS? que comencen a parlar i jo als 2 minuts, directament. No sé per què, escolto que són de Nàpols i els pregunto per la màfia de Nàpols. Sí, per la Camorra. O sigui, ara mateix jo l'únic que m'interessa de la gent de Nàpols és la camorra. Pues els pregunto i em diuen que no és per tant. Mira. Em volen camelar. Si et diuen que no és per tant, camelar. si et diuen que no és per tant, és per perquè molt. és per molt. Si no et dirien, això està superantiquat. No, no és per tant. No. Ojo, Total, que jo estava ja incòmode al final i la conversa es va anar diluint. Però diuen al marxar, bueno, en italià això, vamos a buscar unos franceses. No sé. Van dir literalment això. Saps amb qui vaig anar a Roma? Pregunta-li si no van dir això. Sí, volien fer un intercanvi no sexual, sinó intercultural sexual. Bastant bèstia, la cosa. Bastant bèstia. Potser havien quedat amb uns amics francesos, tio, No i ho sé, no ha tio, quedat. no ho sé. Tercera cosa... Per tant, entenc que si no t'hagués agradat una experiència swinger. Aviam, jo estic allà... El que passa a Roma, Jo estic- tots els camins porten a Roma, O sigui que... Jo estic allà per disfrutar. A mi em fots amb aquella gent rara de collons, a més que feien pinta mafiosos, perquè això no ho he dit, però els italians fan pinta mafiosos. Tots. Vale. Mafiosos 100%. Vale. Eros Ramazzotti. Veu veure Eros Ramazzotti a Roma? No, em vaig preguntar per ell. Vas veure alguna persona famosa? No, la veritat és que no. No. No.
Tampoc et diré una cosa, vaig a Barcelona i no veig gent famosa tampoc, de per Sí, si. tio. No sé, potser et vas creuar amb alguna persona il·lustre. Que recordi, no? O que pugui reconèixer, no. A més, el papa no estava a Roma. O... Puede pasar. Eros Ramazzotti, ídol, O sigui... Laura Pausini... Referent. Has vist que Laura Pausini ha fet una sèrie? Què dius? Sí, tio. Diu, yo no quería sobrevivir, yo quería beber. Oh! Sí, I explica la seva vida. Vale. Sí, igual que les cançons de Laura Pausini. Una merda, segur. O sigui... No, és... Igual que les cançons, no ho mirarem. No ho mirarem, no ho comentarem, ho diem aquí, us convidem a que no ho feu. I feu el que vulgueu. Feu el que vulgueu. El que surti Sota la vostra dels responsabilitat. pebrots. Ara, puede ocurrir. És que és boníssima aquesta cançó, És un clàssic. Los muros que nunca pensamos se pueden abrir. Bueno, us deixem Albert, aquesta crec que és cançó. hora de despedir-se. Acomiadem aquest podcast número 41. Arriba la Setmana Santa. Estem intentant-ho, ho estem intentant. Estem gestionant. Estem movent fils, movent politges. Estem intentant, movent politges, com un esfínter. I us deixem aquesta cançó, Albert Sotillos, com es diu? Si bastasen un par de canciones de Eros Ramazzotti. Correcte. Fins la setmana que ve, Homo Sapiens. Sobretot, Recordeu, no penseu massa. Que en llatí seria ni ho pensara. Molto. la setmana que ve, Homo Sapiens. Dedicados para los que están Com aquest podcast! abandonados. T'has abandonat? El podcast està tot. Dedicados para los que están Com estan, Albert? Com estan, Albert con Sotillos? un futuro indiferente. Albert Ramazzotti. Sin un pasado, sin un presente. Dedicadas para los que están desesperados. Dedicadas para los que están sumidos en un sueño muy profundo. Más fuera que dentro de este mundo. Si basta